primera primavera masovera del nostre obligat confinament. Com aquella donzella abans que el drac apareguera. Li deia amb fermesa al cavaller: dona'm una... Volem poemes per nules, volem poemes per nules. Feliç dia del llibre. Si cada gota en val 1000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. Amb pluja, roses i llibres celebrem la festa gran, que ningú en quedi fora, ni els d'ara ni els que vindran. Dona'm una llança per trets d'esperança, fruit del nostre amor. Feliz día de San Jordi a todos. El lagarto está llorando. La lagarta está llorando. El lagarto y la lagarta con delantalitos blancos. Han perdido sin querer su anillo de desposados. ¡Ay, su anillito de plomo! ¡Ay, su anillito plomado! Un cielo grande sin gente monta en su globo a los pájaros. El sol capitán redondo lleva un chaleco de raso. Mirad los que viejos son. ¡Qué viejos son los lagartos! ¡Ay, cómo lloran y lloran! ¡Ay, cómo lloran y lloran! ¡Ay, cómo están llorando! ¡Feliz Sant Jordi a tots! Lagarto está llorando. La lagarta está llorando. El lagarto y la lagarta. Lagarto está llorando. La lagarta. ¡Mira la gran Mercedes! ¡Mercedes! És una poesia, que avui és el dia del llibre! Per a tu! Vale. A la rum rum de la violeta, que ma mare és cegueta. Un trozo de pa i una castanyeta. A la rum rum del romaní, que la bota no té vi. Gotet d'aigua i que sona el flautí, a la rum-rum de la rosa, que hi ha foc a la casa, que el fum l'empudega i que el pare et bonega. A la rum-rum del clavell, que la iaia tremola De tanta tabola, i el iaio es fa vell. A la rum-rum del gessamí, que un mestre saltamartí xerra i marmola i toca el tamborí. Passarem junts un Sant Jordi diferent amb l'anel de la... La lluna de Sant Jordi és la lluna riallera. Que va vestida de blanc amb una capa de seda. A les sabates porta ales i flors a la cabellera. Venturetes que regala En una nit molt fugissera. nostra gent, confinats entre quatre parets, junts. El jardín hizo lo que quiso, planteó un geranio, brontó un narciso. planté un rosal, salió un peral. Mi jardín hizo lo que quiso, sin previo aviso. cubrió de hiedras la oscura reja, la blanca piedra. Rodé el ciruelo, creció hasta el cielo. Las amapolas salieron solas. En vez de flores, de campanillas. Él decidió darnos frutillas. No es caprichosa ni prepotente. Es un jardín independiente. Beatriz Ferro. Sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent, Que avui porta per nom Tot anirà bé. Cal confiar i no perdre mai l'esperança. Un nou demà es construeix sempre a certa distància. L'arc de Sant Martí. L'arc de Sant Martí. Ho he vist. L'arc Martí. Són coses de la bellesa que se porten a tristesa. Han sentit felicitats. En veure eixa meravella. M'ha deixat cautivat. Somrient. Orella, orella. Així se queda pintant saluda militar. Avui he vist L'arbre de Sant Martí.
Feliç dia de Sant Jordi! Feliç dia de Sant Jordi! Present, poder-ne ser conscient, serà el moment d'actuar ben diferent. A veces nos cuesta estar muy solos, buscamos mil maneras de vencer la estupidez. Estos grises, es tiempo de escondernos. Tal vez sea la forma de encontrarnos otra vez. Pero son las 8, ya estoy a por tu ventana. Me dan ganas de llorar. Al vernos desde lejos tan unidos, empujando al mismo sitio, solo queda un poco más. Volveremos a juntarnos, volveremos a brindar un café que queda pendiente en nuestro bar. Romperemos ese metro de distancia entre tú y yo. Ya no habrá una pantalla entre los dos. Ahora es tiempo de pensar y ser pacientes. Confiar más en la gente, ayudar a los demás, mientras tanto otros cuidan los pacientes. Que sonen els versos que facin soroll. A ritme de palmes cantem-los a cor. Que sonen els versos, abelles, mosquits, el gat que miaola i el mussol de nit. Que sonen els versos, quan bufa el vent fort, quan plou bona cosa o esclata algun tro. Que sonen els versos, campanes al vol, tabals i dolçaines, palmeres de foc. A ritme de palmes, recitem a cor. Que sonen els versos que facin soroll, de finats i gres. Present, poder-ne ser conscient, serà el moment d'actuar ben diferent. La lluna de Sant Joan és la lluna riallera, que va vestida de gran amb una capa de seda. A les sabates portades i flors a la cabellera. El truetes que regala en una nit fullissera. Llargues hores d'incertesa, mentre la tristesa. Anoche cuando dormía soñé, bendita ilusión, que una fontana fluía dentro de mi corazón. Anoche cuando dormía soñé, bendita ilusión, que una colmena tenía dentro de mi corazón y las doradas abejas iban fabricando en él, con las amarguras viejas, blancas, cera y dulce miel. Anoche cuando dormía soñé, bendita ilusión, que un ardiente sol lucía dentro de mi corazón. Antonio Machado. Festeja la nostra captivitat. Floriran més primaveres, sorgiran noves donzelles, que s'alçaran valentes per cridar. Viatjar, de Aitana. Viatjar és molt bonic, però jo amb tants mapes em faig un emboli. Viatjar és preciós i veure el món des de l'avió sempre m'ha fet molta il·lusió. Sempre que viatges veuràs molta gent que parla un idioma diferent i té un altre color de pell. Però tots són amables i sempre t'escoltaran cada vegada que parles. En molts transports pots anar cada vegada que vagis a viatjar, però sempre serà igual d'agradable i una experiència única e inigualable. ¡Qué alegría! He escrito una poesía en estos días incerts que no puc eixir al carrer. Encara tinc simpatia i em durarà tota la vida. Me pujaria per les parets per no poder fer res. Quina alegria! He escrit una poesia. Dóna'm una llança, vèrtex d'esperança. La rosa vermella. Avui és Sant Jordi. Busco espigues d'ordi. El cavaller mor al drac i el fica dins del sac. Entre l'ordi una rosa de xitxa verdosa, punxes com anells i pètals vermells. El cavaller a la princesa li vol regalar la rosa vermella tan sols per a ella. Isabel Barriel. Mireu la lluna, xiquets i xiquetes, quan siga de nit, mireu si a la lluna li falta un bocí.
dit el meu oncle que sempre quan is des de la finestra li pega un pessic poema de Àngel Guevara. Fruit del nostre amor. Passarem junts un Sant Jordi diferent amb l'anel de la nostra gent, confinats entre quatre parets. Los humanos creen que los animales son los que hacen cosas sin razón alguna. ¡Qué gran mentira! Los animales siempre tienen una razón, aunque a veces no seamos lo suficientemente inteligentes para descubrirla. Es muy grande el elefante y muy pequeño el guisante. Flacos son los saltamontes, gordos los rinocerontes. La jirafa largo cuello, algo más corto el camello. Arriba vuela el halcón, abajo corre el ratón. Está salada la sal, dulce la miel del panal. Duro resulta el turrón y muy blando el algodón. Es oscuro cualquier grillo, claro mi gato amarillo. Junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent, que avui porta per nom Tot anirà bé. Desperta't. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra que anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que us faça? Elemental, ja ho sé. Yo he fet estos aviones. El verano. A mí me gusta el verano. A mí me gusta que haga sol. A mí me gustan los helados de chocolate, fresa y limón. Aixeca't, celebrem, junts cantem per un Sant Jordi diferent. Oh, drac, si vols, pots vèncer, sols depèn de tu. A la mà dreta tinc un llibre per a donar-li al meu pare i a la mà esquerra una rosa per a donar-li a la meva mare. Una rosa, Sant Jordi, Santa Diada, del passat i l'avenir, fill pàtria nostrada, del meu cor fas sobreeixir. Oh, la bella matinada, quina xoia de collir, una rosa perlechada, una rosa mig obrir. En mi cara redondita tengo ojos y nariz, y también una boquita para cantar y reír. Con mis ojos veo todo, con mi nariz hago achis, y con mi boquita como palomitas de maíz. Poema de Gloria Fuertes. Un Sant Jordi diferent, amb l'anel de la nostra gent, confinats entre quatre parets. Mi poesía se titula Con el pollito amarillito. Puso la gallina un huevo chiquito y nació un pollito todo amarillito como una bolita de suave de algodón. El pollito era del color del sol. Sant Jordi i el drac. Sant Jordi ha arribat cavalgant i a la princesa ha acabat salvant. Un dia un drac va arribar i moltes ovelles es va menjar. La gent tenia molta por, però Sant Jordi ho va impedir. Quan el drac es va enfrontar, Sant Jordi el va matar. De la sang que li va sortir, una rosa li va donar. La princesa, molt contenta, va estar i un petó li va donar. És l'abril, si cada gota val 1000, cada rosa val 10.000.
llibre val 100.000. Ole! Sant Jordi! Sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent, que avui porta per nom tot anirà bé. Tot anirà bé. Una goma màgica es regalaria perquè els turments i els mals moments poguessis esborrar. Borra, borra, envia'ls a la borra, que no te'n quedi cap. A la testa fica't un tap i somriu de felicitat. Sant Jordi, Santa Diada, del passat i l'avenir, fe i pàtria nostrada, del meu cor fa sobreveixir. Oh, la bella matinada, quina xolla de collir, una rosa parlejada, una rosa mig obrir. Lluna llunereta, de cara criscudeta, pareixes de plata fina. Ai, lluna llunereta, careta de mel, prompte en un coet et anirem a veure. Anirà bé, junts cantem per un Sant Jordi diferent. Desperta't, aixeca't, celebrem. Somnis. Tinc amagat al llit un baúl amb sorpreses. Per això cada nit tinc somnis de princeses, de castells encantats i cofres amb riqueses, d'Àngel Guevara. Aquest és el meu poema. Heroi? No. No és qui porta mitges i una capa per poder volar. Heroi és el que lluita sense armes. Heroi és el que veu transcórrer les dies per la finestra, amb soledat, enyorant les amistats. Heroi és el que no menja la paella de la iaia els diumenges, el que no pot anar a jugar al parc. Herois som nosaltres, els infants. Confinats a casa veiem la nostra infància passar, que ja no tornarà. Pronte tot pasará, Sarayida Suara. La guitarra hace llorar a los sueños. El sollonzo de las almas perdidas se escapa por su boca redonda y como la tarántula teje una gran estrella para cazar suspiros que flotan en su negro aljibe de madera. Federico García Lorca. Per un Sant Jordi diferent. Un Sant Jordi diferent. No te rindas, por favor, no cierres. Aunque el frío queme, aunque el miedo muerda, aunque el sol se esconda y se calle el viento, aún hay fuego en tu alma, aún hay vida en tus sueños. Porque la vida es tuya y tuyo también es el deseo, porque cada día es un comienzo nuevo, porque esta es la hora y el mejor momento, porque no estás solo, porque yo te quiero. María Benedetti. La rosa creixent en molta felicitat, fent-nos contents i animant la nostra amistat. La rosa creixent observant-nos des del balcó perquè ningú ix, però sí llegís. La meva poesia. Els canons de neu, les pistoles d'aigua, els soldadets de plom, que totes les batalles, que les guerres i els plors siguin a partir d'ara caducades maçons. Canons de neu, pistoles d'aigua, els soldadets de plom. Passarem junts un Sant Jordi diferent amb l'anhel de la nostra gent. Confinats entre quatre parets, junts, sense roses als carrers. Bon dia, cel. Bon dia, terra. Bon dia, pi. Bon dia, paralet. Bon dia a tu. Bon dia a jo. Bon dia a tothom. És fràgil el mot, dúclit el concepte. Ha de dominar el món, és el gran repte. S'enfila pels núvols i dibuixa coloms, amb branques d'oliveres entre plomes al vol. Equilibri de forces, balances i raons, raons solemnes o raonables qüestions.
pau a la terra, sota la llum del sol, i dia a gaudir del més fràgil mot. Però amb un llibre molt potent que avui porta per nom Tot anirà bé. Cal confiar i no perdre mai l'esperança. Per l'abril, si cada gota en val 1000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. Feliç Sant Jordi. Parlo del gat que nyola, que estarrufa, enramena tot el pèl de l'espinada. Si algun ferit lo ha sobtat, tenir un gat per a mi és un regal molt valiós. A mis maestros queridos, que me dan su ciencia, su cariño y su cuidado, con infinita paciencia, les ofrezco mi gratitud y mi cariño sin cuento, porque llenan de belleza a mi pobre conocimiento. Vamos a la escuela. Llévame, mamá. Están mis amigos y quiero jugar. También Irene. No sé, Dale. Jordi diferent. Sant Jordi confinat. Tots els dies són el mateix dia. El món sencer s'ha congelat. Com una pel·lícula en pausa, que mai ningú voldria mirar. Avui és Sant Jordi confinat, i no hi haurà roses, ni llibres, ni parelles passejant. Hauran d'esperar els carrers a emprenar-se de gom a gom. I tantes roses a ser regalades a algú estimat. Què faran els llibres esperant a ser llegits? I tots els poemes que volen ser recitats? Miro per la finestra i veig a la meva veïna. Bon dia i feliç Sant Jordi, em crida des de l'altra banda del carrer. Bona diada, veïna, li respon saludant. He pensat un pla malvat, un acte revolucionari que ningú esperarà. Quan vagi avui de camí al mercat, portaré un sac de roses pel meu veïnat. Roses de seda o roses de paper, que deixaré pels portals i bústies tractant de dissimular. Vigileu, que a cada rosa hi ha un pet amagat.